Sempre és un goig que es presenti un discurs de recepció de la secció històrico-arqueològica de l'IEC. La nostra institució considera acadèmics de ple dret des del moment en què un nou membre ha estat votat per la majoria pel conjunt dels acadèmics de la institució. Així doncs, el doctor Miquel Molist Montaña no li caldria fer el discurs que en llegirà a continuació. Li agraïm, per això, que enmig de les seves múltiples ocupacions i viatges ens faci partícips de la seva saviesa. No cal, professor Molist, que rebutgi aquest darrer substantiu. Nosaltres creiem fermament que és així. Tenim pocs membres osonencs a la nostra secció. Ell és fill de Manlleu, o sigui, del Ter. Ha mostrat tant d'interès per la seva comarca i les altres que recorre aquest riu que Verdaguer deia que era justament amb el Llobregat un rajolí del Porró, però que a diferència del Neva, el gran riu de Sant Petersburg, a poc de néixer ja fa moure molins i fàbriques. Un tret, el treball, que el gran poeta de Folgeroles considerava que era l'essència de la catalanitat. El professor Molist ha treballat i treballa molt. S'ha endinsat en les arrels humanes i doncs arqueològiques de tota la conca del Ter i ho ha fet en tota la modèstia i tenacitat. No sé, per tornar a Verdaguer, si la proximitat de Manlleu a Folgueroles o a la capella de Sant Jordi de Puig-Pujelloses, entre un altar i un dolmen, sí, un monument megalític, va oficiar la seva primera missa. En canvi, el doctor Miquel Molist no sembla que s'hagi interessat gaire pel món romà. Serà perquè ha vist d'origen romà s'ha considerat sempre molt superior a Manlleu? Bé, facècies a part, ningú pretendrà que en aquesta succinta presentació resumeixi la seva trajectòria, projectes i grup de recerca, excavacions, articles, llibres, direcció de museus, etc. Ja vam tenir ocasió de sentir la presentació de la seva candidatura en el plenari de la secció i en el ple de l'IEC, i són consultables a internet i en diverses bases de dades. Em veig incapaç de resumir-la sense ser injust, però també ho seria si no fes referència al marcat contrast entre les seves investigacions de Catalunya i a França i les expedicions arreu de l'Orient Mitjà. Cada vegada que diu que se'n va a l'Iraq o Síria, poso per cas, he de confessar que em fa patir una mica. Són zones amb molts conflictes bèl·lics, dels quals massa sovint tenim males notícies. Jo no seria tan valent, però suposo que fer descobriments com el que fa allà deu ser prou motivador i gratificant com per sentir-se empès a anar-hi. Que els déus li donin sempre sort i el protegeixin. No sé si quan excava, aquí o allà, porta salacot, barret, turbant àrab o simplement el que ha descobert. Que costi que em faria gràcia saber-ho. Pols, calor, suor, set, cansament i alegria de la troballa. Un fragment de ceràmica, una civella, uns ossos. Avui tindrem el goig de la troballa del seu saber i aprendrem que és el millor goig dels investigadors. Ja em perdonaràs, a mi, Miquel, per gosar fer una presentació tan poc acadèmica. La meva excusa, però, és que el públic no m'ha vingut a sentir a mi, sinó a tu. Tens la paraula. Moltes gràcies, vicepresident de la secció, membres de la secció, companys, amics, amigues, família, tinc els germans per aquí, moltes gràcies per estar aquí amb mi aquest dia. És un dia per mi personalment amb molta alegria perquè, tot i que ja fa temps, que ara ja comença a fer una mica de temps que estic a la secció i a l'IEC, no havia pogut fer, diguem-ne, una explicació, una narració una mica a nivell personal del que són les meves recerques en públic una mica en aquesta institució. Per tant, aquest és el primer punt d'alegria, poder-vos transmetre una mica la passió, el treball que hem fet durant molts anys. El segon punt d'alegria és que amb la sala i amb els companys que han vingut avui a escoltar-me aquí hi ha molta gent que comparteix la passió i el treball que hem fet. Com bé és conegut, l'arqueologia moderna en aquests moments pràcticament no es pot fer de manera individual, sinó que s'ha de fer com un equip, amb un equip sòlid, transversal, interdisciplinari, que a vegades d'alguna manera comporten dificultats de relació, tant a nivell humà com de ciències que hi participen, però és que és l'única manera, no solament a Catalunya, sinó que a nivell internacional, i per tant aquesta és una mica l'obligació, jo crec, de l'arqueologia catalana i de l'Institut en particular. Vull dir, no ens podem quedar enrere amb una cursa que, amb arqueologia estic parlant, amb arqueologia i amb arqueologia prehistòrica, fa uns 15-20 anys que ha fet un canvi radical i que, per tant, d'alguna manera és la nostra obligació com a persones que ens agrada la recerca i que hem tingut la sort i els mitjans de poder-nos dedicar durant molt temps a poder-hi fer front una mica amb aquesta... Sortim d'una sessió que s'ha parlat molt d'internacionalització, no internacionalització, a veure com es podia fer, i jo crec que la internacionalització combinada amb el valor del local i el global és l'única manera d'avançar. No hi ha manera altra que poder tirar endavant els aspectes locals, però sempre amb una visió internacional que ajudi a tirar endavant el que és el coneixement de Catalunya en aquest cas. Quan se'm va plantejar la possibilitat de fer la sessió, el discurs d'ingrés a l'acadèmia, vaig comentar amb el doctor Guitart, amb la doctora Prebosti, quins podrien ser temes que interessessin una mica la sessió i què podien ser. Tinc la sort d'haver treballat gairebé des de l'Empordà fins al Delta de l'Ebre i des de moltes zones geogràfiques. I, per tant, hi podia haver unes petites variants que ajudessin a que el discurs tingués una repercussió més global. I a ells els va semblar que era interessant que fos del Pròxim Orient. I llavors jo em vaig agafar amb això per diverses raons. La primera és perquè és un camp que hi he dedicat molts esforços, no solament jo, sinó tot l'equip que hem liderat durant gairebé 40 i pico d'anys. Aquí hi ha molts membres d'aquest equip que han participat amb la pols i amb els... No porto salacot, no porto barret, porto un turban àrab clàssic, d'aquests dels que treballen als camps, als regadius de la zona, i que és, jo crec, la millor manera de protegir-se del sol i de la pols en aquests països. I això, els que hi heu pogut estar, que heu compartit amb nosaltres aquestes estades a Síria i actualment a Iraq, doncs sabeu que és la millor manera. En tot cas, em vaig orientar cap a Orient, i ens surt aquest discurs que teniu publicat aquí, que agraeixo molt a la secció i a l'institut que ja estigui publicat el dia que el llegeixi. Vaig agafar el tema d'Orient i, en particular, un tema que a mi em fa molt de goig, que és una mica l'arquitectura, l'evolució, podríem dir, des de la cabana pràcticament fins al palau. És una mica un tema que crec que, a part de la dimensió pròpiament tecnològica, la dimensió pròpiament dels avanços per les tècniques constructives, etc., el que interessa és que hi ha una dimensió social, hi ha una dimensió econòmica, hi ha una dimensió, diguem-ne, de relacions de poder molt evident i que l'arquitectura ho pot posar en evidència i és interessant que s'integri dintre del que serien les variables que poden ajudar a entendre una mica l'evolució social. I he agafat el període que hem treballat més, des d'aproximadament els últims caçadors-recol·lectors fins a l'aparició de les societats més complexes. I les he agafat una mica d'Orient per poder-los fer. No faré un discurs seguint linealment tot el que s'ha escrit, sinó que això els hi deixo perquè vostès s'ho llegeixin aquest vespre o demà o cap de setmana, quan els hi vagi bé, o no el llegeixin, no passa res. Però he preferit, diguem-ne, que amb un suport d'imatges i de la paraula una mica de manera així potser més familiar i amicable, fer un recorregut una mica del contingut que hi ha, lògicament, al discurs, però també que tingui unes inserències, uns punts de contacte amb el que serien els projectes que hem desenvolupat a la zona del Pròxim Orient. Per tant, els aconsello que deixem una mica la publicació, la deixem a banda i ens dediquem una mica, entre imatges i el meu, entre cometes, petit discurs que faré, a fer un recorregut. Un recorregut que comença una mica, d'alguna manera, amb unes petites notes personals que ajudaran a entendre una mica el perquè de tot el que vindrà a darrere. Com alguns de vostès coneixen, he tingut la sort des de l'any 1978 d'anar pràcticament anualment, com a mínim un mes, si no en els períodes més arcaics, 2 i 3 mesos, a les zones del Pròxim Orient. Ha sigut una elecció personal, amb molt de cost per la meva família, amb molt de cost per tothom, però ha estat una elecció personal que jo considero encertada, perquè he pogut tirar endavant, amb l'ajuda de tothom, una recerca, jo crec, de nivell alt. Aquesta recerca, per dir-ho d'una manera, s'ha centrat en el que seria l'evolució de les societats prehistòriques des de les estructures més senzilles, el que podríem denominar la banda, el grup, la petita tribu, fins a una estructura ja pròpiament de societat complexa, passant, per tant, per tot el que podria ser, entre cometes, uns signes de jerarquització tant del grup com de les persones. Finalment, recordar que amb aquesta aventura de gairebé 40 anys hem pogut treballar en diversos països, en diverses cultures, en diversos entorns geogràfics. Primer va ser el cas de Xipre, i vaig estar uns quants anys amb uns equips internacionals, no dirigia res. Després ens vam traslladar a Síria, a la zona de l'estepa desèrtica, a Palmira. Allà hi vam estar molts anys i allà sí que ja vam poder incorporar un equip, diguem-ne, nostre català que pogués treballar a la zona de Palmira. Palmira tenia un interès molt gran perquè era una zona desèrtica o subdesèrtica, semidesèrtica, i per tant podia anar bé, però, ostres, és que en el fons el naixement de l'agricultura en zones desèrtiques, dius, ostres, per favor, estem tocant els marges, no és el que potser ens interessava més. I llavors ens en vam anar cap a la zona, diguem-ne, més... Tothom reconeixerà la idea del creixent fèrtil, la zona una mica d'aquell arc que sortia en tots els manuals dels anys 60, doncs vam poder anar cap allà i vam estar molts anys a la zona de la vall de l'Eufrates, tant a Síria com a Turquia. Després ens en vam anar cap a la zona del que seria la zona del Kurdistan sirià, que en aquests moments és una regió amb molt de conflicte, i des del 2015 estem a la zona del Kurdistà irakià. A totes aquestes zones hem fet una recerca que en diem de document arqueològic, és a dir, busquem el document base, és a dir, és una mica, diguem-ne, l'elaboració de la documentació gràcies a les excavacions arqueològiques i també la interpretació i la lectura històrica d'aquests documents. És a dir, per tant, és una feina una mica com tots els historiadors de la recuperació del document i també de la seva lectura. Per què el Pròxim Orient? Perquè és una zona molt interessant a nivell de la prehistòria recent, també segurament per la prehistòria antiga, i ja no parlem per les societats d'història antiga amb tots els grans imperis i companyia, però per el nostre període és molt interessant. Fixeu-vos bé la situació a cavall d'Anatòlia, a cavall del que seria, diguem-ne, una mica tot el món de l'Àsia i també amb connexió cap a l'Àfrica. És a dir, realment és una zona d'unisme que uneix 3 continents i que, per tant, per allà és obligat que hi hagi una interrelació, una interconnexió de cultures, de persones. El neandertal mateix en aquests moments es considera, que el Jaume Bertran Petit ho coneix bé, en aquest moment es considera que solament a la zona del llevant mediterrani, el que seria la zona del fossar tectònic que continua de l'Àfrica, és allà on probablement hi hagi neandertals i sapiens que conviuen durant un cert temps. Però per la pràctica agrícola també és una zona capdalt. No, perdó, per aquí. D'acord? Just ara unes petites notes. Pròxim Orient són imatges actuals, la Palmira que vam conèixer als anys 70, 80, 90, molts de vostès segurament l'havien conegut, ara malauradament la foto és totalment inexacta, va tenir l'atac el 2019 del que seria els ISIS, la destrucció per part del Daesh o ISIS, diguem-ne, d'una part de la columnata. Tot el que va sortir és correcte. En aquests moments una gran part de la columnata està destruïda, el temple de Bel també es va destruir, per tant, la imatge que veuen vostès aquí és una imatge de record. Però els hi he pogut posar també la imatge recent, diguem-ne, de la ciutat d'Erbil, una zona molt menys coneguda per tots nosaltres i que és la zona del Kurdistà històric del nord d'Iraq, és la capital, i fixin vostès la ciutadella que hi ha a la part central de la ciutat, que és, d'alguna manera, un tel, és un tel, torna a ser un jaciment d'aquest tel, el que anomenem els arqueòlegs del tel, és a dir, l'acumulació successiva de nivells d'habitació i que a la part superior hi ha una mica les ocupacions d'època medieval que tenen encara una conservació excepcional. Aquest tel no el podem treballar nosaltres, malauradament se l'han guardat les autoritats del Kurdistà, però sí que hem pogut treballar al costat. No vull esmentar, i aquí hi ha persones que també ho van viure molt a prop, la que durant molts anys va ser la nostra ciutat d'acolliment, la ciutat d'Alep. La ciutat d'Alep és una ciutat al nord de Síria, una ciutat polivalent a nivell de llengües, de cultures, armenis, àrabs, per suposat, kurds, per suposat, és a dir, una ciutat que vivia d'alguna manera amb la diversitat ideològica i cultural, que a nosaltres ens anava perfecte, perquè com que treballàvem en zona més de camp, els dijous a la tarda anàvem allà i ens podíem dutxar i anar a fer una sopa de ceba i una mica, diguem-ne, de menjar occidental, i una ciutat d'alguna manera que era entranyable i que van viure de manera molt correcta, però sempre amb la idea que era un punt de contacte de les excavacions que fèiem en les zones més, entre cometes, desèrtiques, amb condicions a vegades difícils, de tempesta, de llum, de comoditats, etc. I sempre una mica sotmesos al que podrien ser les característiques, diguem-ne, mediambientals bàsiques. Aquests llamps els poso per just recordar-los, i no voldria insistir molt, amb el que ha vingut arrel del 2011 fins encara actualment. En vam viure en primera persona. Vam ser un dels últims equips internacionals a deixar la zona del nord de Síria el 2011, quan van començar les primeres manifestacions i els primers enfrontaments a la zona de Dera. Alguns de vosaltres que esteu a la sala vau participar d'aquella campanya, una campanya rara que fèiem a la Setmana Santa del 2011 i que ens van començar a arribar notícies que hi havia alguns elements que provocaven primers enfrontaments seriosos i que van haver d'acabar la campanya abans d'hora per poder... Doncs la guerra civil a Síria va ser per nosaltres un drama. Ho trobaran escrit vostès, vam fer un mal càlcul perquè ens pensàvem que seria realment un petit episodi com hi havia hagut anteriorment amb el pare de l'actual president, ara ja el Bashar, amb el Harlet Assad, que era un petit enfrontament entre diferents fraccions i no ens imaginàvem ni molt menys. Per tant, soc molt mal estadista de geopolítica perquè no ens pensàvem que duraria com ha durat i que tot el dolor que ha creat a les persones d'allà i, lògicament, també a tots els monuments i a totes les zones d'aquell territori. Però, com els deia, no hem de centrar això són petites imatges, això és el suc al mercat d'Alep, que d'alguna manera és l'abans i el després, això és moment de la guerra, en aquests moments ja s'ha recuperat, ja comença a tenir una mica les característiques globals d'aquesta zona. Els nostres treballs sempre han estat orientats a el que jo considero que és la pràctica correcta de la recerca, amb el sentit d'intentar, no ser uns vampirs de recerca, sinó que la nostra obligació com a ciutadans del món i ciutadans, en aquest cas catalans, és d'intentar fer la màxima cooperació possible amb les institucions i sobretot amb les institucions acadèmiques, amb estudiants i amb els equips de recerca de la zona. És això el que ha motivat que prioritzéssim, si voleu, a la part, amb la recerca pròpiament pura, el que podríem dir la investigació més clàssica, però que investíssim fortament amb el que podríem dir-ne l'ensenyament o les pràctiques o la col·laboració, la cooperació amb els projectes. Hem tingut alguns projectes europeus destinats a aquest tipus així, sobretot amb la Universitat d'Alepo, amb la Universitat de Damasc en els seus moments, als anys 2000. En aquests moments el projecte amb el Kurdistan també el fem en cooperació amb la Universitat de Salahadin. Per tant, una mica aquesta voluntat, realment implícita de poder-se implicar ràpidament i fortament amb l'ensenyança d'allà i que, en el fons, és el tractament d'igualitària entre els d'allà i els d'aquí, per dir-ho de manera que és, des del nostre punt de vista, la manera correcta d'abordar el que podríem dir-ne la cooperació científica. Això, lògicament, ens permet viure moments molt agradables, moments entranyables, en què si ets d'aquí o d'allà no té gaire importància, perquè a l'esmorzar a les 9 del matí mentre treballes al camp, sapeu que sempre comencem a les 5 del matí i acabem pràcticament a la 1, quarts de 2, per tant, l'àpat més important del dia és sempre l'esmorzar a les 9 aproximadament, i és un esmorzar que des de sempre s'ha fet col·lectivament amb els obrers o, diguem-ne, joves estudiants que tenim de la zona amb nosaltres. I això, vulguis o no, crea uns vincles, uns llaços que realment difícilment s'esborren, encara que hi hagin dificultats, diguem-ne, de possibles beques, etc, que sempre provoquen una mica, entre cometes, de malestar, però la vida quotidiana, això sí que el món oriental és molt agraït en aquest sentit, diguem-ne, la integració és molt clàssica. Això són els esmorzars. Aquests eren els esmorzars que fem actualment encara a Iraq els mesos de maig quan anem a treballar. Un altre aspecte que hem volgut destacar amb els nostres treballs, i ho sabran bé els que han treballat a la zona del nord de Síria, sobretot, era intentar no excloure la població femenina. És una voluntat molt buscada, en el sentit que, lògicament, com que paguem amb els treballadors que ens ajuden, sobretot en feines complementàries d'excavació, diguem-ne, sempre hi havia la voluntat que fossin els homes els que treballessin per nosaltres, sobretot homes joves, i nosaltres vam insistir molt en que també volíem les dones, les joves, i això els hi permetia tenir un diner a mà, que d'altra manera era difícil que el podien obtenir. Llavors, la imatge que tenen, aquesta és una excavació de l'any 2004 a Tell Halula, a Síria, a la vall de l'Eufrates, però és maca, sempre m'ha agradat molt perquè mostra molt bé el que seria aquesta voluntat d'inclusió de la població femenina. Torna a ser una mica aquesta idea que els assenyalava d'aquesta voluntat de cooperació. Això són imatges del setembre i després post-pandèmia, ja per tant, setembre del 21 i maig del 1922, en els quals veuen vostès a la foto primera de la vostra esquerra que signa el conveni d'autorització del treball arqueològic a la zona. Lògicament, al Kurdistà hi ha una afinitat nacional que poden imaginar-se que ajuda a les relacions institucionals, per dir d'una manera. Són un país que també van celebrar el seu referèndum al setembre del 2017 i també els hi va sortir de la manera que es poden imaginar vostès, perquè les tropes de Bagdad els van ocupar una part del territori que els peixmerga havien alliberat del Daesh. Per tant, diguem-ne, hi ha condicions que són similars i, per tant, les autoritats locals de la província autònoma del Kurdistan són molt sensibles. La foto de la mitja m'ha agradat posar-los-hi perquè un dels jaciments que treballem ara és, diguem-ne així, és propietat, això és un problema d'aquestes zones a vegades, és propietat del que seria el txec de la zona. De fet, el muftar, el cap religiós de la zona dels Agros, i hem de negociar, és el senyor que porta el turbant una mica a la dreta de la imatge del mig, i hem de negociar, i tots els seus valors del Coran i del religió, etc. És un passatero increïble en aquest sentit, i per tant hem de trobar la manera ideològica de convèncer que ens costi el menys possible. La tercera és una foto del conveni amb les universitats, que també ho intentem, i les altres són una mica aquestes imatges que són, diguem-ne, entre cometes, de la dinàmica local de qualsevol excavació, en què d'alguna manera has de fer la roda de premsa posterior amb els treballs, o l'equip, diguem-ne, interior, que li parlava bastant abans vostès, l'equip interdisciplinari, o el treball que fem en cooperació amb el Museu d'Erbil. Seria una mica aquesta característica. En tot cas, deixem una mica l'ambient de treball i anem una mica al període històric que hem treballat durant tots aquests anys, i que va la lliçó, o el discurs d'avui, que és aquest període que en diem la revolució neolítica. Una mica, diguem-ne, un període molt concret de temps que pot semblar llarg per a vostès, són gairebé uns 5.000 anys, però que per prehistòria és molt petit, per dir-ho d'una manera, perquè juguem amb temporalitat molt àmplia, i és un període molt interessant perquè, lògicament, hi ha la innovació més important, que és la innovació econòmica, si volen vostès. Passem d'una economia de caça-recol·lecció a una economia de producció de subsistència, és a dir, agricultura, blat, que parlava el Sergi Antoni ara fa un moment, doncs, dient el blat, els primers blats cultivats, per tant, lleguminoses, el pèsol, etc. Per tant, aquest primer treball agrícola, com es fa, com es genera, però, esclar, diguem-ne, la nostra visió, i en aquests moments coincidim amb molta gent, és que aquesta transformació en les formes econòmiques va acompanyada d'una transformació molt més global que afecta tant les formes de vida, tant probablement la població física, les característiques de la població física, també el món simbòlic. Veuran unes quantes imatges, que no em voldria allargar massa, però veuran unes quantes imatges del que podem considerar una transformació simbòlica. Per tant, diguem-ne, és el que podríem denominar una revolució, encara que el terme històricament ha perdut una mica de l'eficiència que tenia quan el va declarar el Gordon Childe, però que d'alguna manera encara es pot seguir aplicant en el sentit que hi ha un encadenament de transformacions amb un marc temporal, potser no tan curt com es pensava el Gordon Childe, però sí que amb un espai, diguem-ne, d'alguns mil·lennis que provoquen el canvi global de la societat. I, per tant, diguem-ne, aquesta és una mica la línia. La segona evidència que tenim ara actualment, i que aquesta sí que, diguem-ne, ha sigut una revolució d'aquests últims 15 anys, és que hem d'acabar de parlar del Pròxim Orient com una àrea global. En el fons, el Pròxim Orient ens va molt bé des d'Occident mirant-se'l com una àrea global, però són, diguem-ne, mosaics de medis ambients, són mosaics de zones diferenciades, i cada vegada més queda clar que no hi ha un punt de creació del nou sistema, sinó que hi ha diversos punts, diverses zones que, de manera més o menys contemporània, provoquen aquesta, diguem-ne, transformació. La sorpresa pot ser, diguem-ne, en els clàssics que tothom probablement coneixia, que era el Palestina, Jericó, se'n recorden vostès, Palestina, Jericó, un clàssic. Doncs aquest continua sent clàssic, per d'una manera, i per tant s'ha consolidat. El govern d'Israel ha fet una política arqueològica molt potent, és un dels actius més potents, segurament també a nivell històric de justificació, però en tot cas l'ha fet molt bé. Però, esclar, hi ha unes zones que s'estan desenvolupant en aquests últims 15 anys. Una d'elles seria el que veuran potser més avui, que és aquest nord de Síria i nord d'Iraq, i l'altra gran sorpresa és una mica el sud de Turquia, l'Anatòlia, sud-est d'Anatòlia. Aquí s'està realment, sobretot per part d'equips de pròpia Turquia, s'està fent un treball molt seriós i s'està provant moltes transformacions significatives. Un mapa, recordar que aquesta zona té dos grans rius, Eufrates i Tigris, i per tant aquests dos grans rius segueixen sent el que podríem dir la font de vida, no? És a dir, realment hi ha una distribució dels assentaments d'aquest període. Això és un mapa dels assentaments que s'han citat a l'exposició. Doncs veuen vostès que realment la ubicació en relació als corrents d'aigua són realment, està claríssima, és a dir, realment és un eix. Tot i així s'està canviant també tot el que seria aquesta zona d'Anatòlia. Es comencen a trobar coses als altiplans que necessàriament havien d'estar ocupats i que podrien tenir unes complementarietats a nivell de règim econòmic, diguem-ne, pastoralisme amunt, pastoralisme avall, però en tot cas sí que ha canviat la idea que solament eren els rius i les valls del riu, les zones ocupades. Doncs hi ha un canvi que significa que també hi poden haver altres zones. Però en tot cas el clàssic són els rius, per tant Eufrates, Tigris són dos rius de caudal important, amb molts d'afluents que faciliten la vida en aquells moments, fa 10.000 anys, però també la faciliten actualment i, per tant, són punts de vida, però també de conflicte. Diguem-ne, sempre menciono que parlem molt del conflicte del petroli per la zona, però probablement, potser no nosaltres, però sí els nostres fills o els nostres nets, veuran el problema de l'aigua com un problema greu per la zona, donat que les mesures de gestió sostenible de l'aigua són parques en aquests moments encara i, per tant, d'alguna manera no hi ha aigua per tothom. Llavors, per tant, això és una de les zones que vam treballar. Això és el riu de l'Eufrates a la regió de Membiç, a la regió a la vall mitjana, propera a la frontera amb Turquia. La foto anterior era abans, això és una foto de l'any 1991, i aquesta és una foto del mateix lloc a l'any 2011. Recordin que, en gros, en aquestes àrees hi ha hagut una quarantena de pantans construïts en els últims 30 anys, sobretot per part de Turquia, però també per Síria, i que el més pobret de tots és el que està a la cua, que és el d'Iraq, que aquest se l'haurà fet 2 o 3, perquè pràcticament ja no té ni cap dalt per poder explotar-se d'aquesta manera. Però, en tot cas, l'avantatge una mica és que l'aparició de la vall ens ajuda a fer una política de salvament que és interessant. El que dèiem una mica, l'agricultura i la ramaderia són els dos elements claus per entendre una mica el que podríem dir-ne la transformació. I això es fa amb metodologia, diguem-ne, clàssica, que seria el que en diem la paleobotànica, per dir-ho d'una manera, o la paleo o l'arqueozoologia, és a dir, la recuperació. Això és una imatge, és molt entranyable, perquè quan fas aquestes excavacions molt sovint has de treballar fins tard a la nit, per tal, sempre hi ha aquesta idea que les excavacions, quan estàs a Orient, no saps mai si l'any que ve podràs tornar per les condicions geopolítiques. Llavors, per tant, els treballs de camp són llargs, fatigosos, i el Ramon Buixó havia treballat a les tardes nits per poder treure la màxima quantitat de granes carbonitzades, de blat o de lleguminoses, que permetessin conèixer les espècies cultivades i les diferents proporcions. Sempre combinat, aquesta és una foto entranyable d'una estudiant siriana que va estar molts anys aquí a Barcelona i que arrel de la guerra ha tingut més dificultats, però era de la zona precisament de Dera, de Soida, la Hadia Faisal, i que ella ens va fer un estudi etnoarqueològic, per dir-ho així, de la societat actual, on encara hi havia blats, diguem-ne, predomèstics, els blats salvatges que permetien, per tant, diguem-ne, que seran el sòcol biològic de la domesticació dels blats. I es veu bé com, fixeu-vos bé, com les eines que tenen per, entre cometes, fer la collita són les mans i prou, vull dir, realment arrenquen les espigues com a tal. Per tant, d'alguna manera, és una mica la caracterització d'aquest espai. Bé, això volia dir una mica que la revolució, entre cometes, neolítica comporta pràcticament, diguem-ne, la transformació dels productes vegetals, però aquesta va acompanyada, per exemple, també de transformacions tecnològiques, com seria, diguem-ne, l'aparició de tot un conjunt d'eines que abans no eren necessàries i que ara, doncs, són imprescindibles per la nova activitat econòmica. Aquí hem volgut destacar el que seria la falç, la falç que la tenen vostès a la dreta de la imatge. Podíem haver posat el molí, que també seria el molí del va i ve, que també seria una eina vinculada a el que serien les noves activitats. Al mig hem posat una mica el que als arqueòlegs ens agrada molt la pedra, els sílex i les eines fetes amb sílex, o la part que es conserva de les eines de sílex, perquè és la que d'alguna manera té una perduració més llarga en el temps i ens ajuda a conèixer una mica les activitats. Comencem ara un recorregut, els hi proposo un recorregut, diguem-ne, diacrònic, entre el 10.000 i aproximadament el 5.000, veient o focalitzant sobretot el que seria l'hàbitat i les característiques de l'hàbitat i quina és no solament la tecnologia de l'hàbitat, sinó una mica la característica sociològica de l'hàbitat de cada horitzó, seria una mica l'evolució. Sempre comencem una mica pel que és l'etapa just anterior a les primeres mostres de qualsevol tipus de manipulació agrícola, és a dir, realment l'etapa just anterior als últims caçadors-recol·lectors i quines són el seu sòcol, quines són les característiques que tenen de cara a la futura evolució. Llavors, En aquests moments, i tothom hi està bastant d'acord, és que la mobilitat clàssica dels caçadors-recol·lectors es redueix en aquesta etapa i comença a haver-hi un major sedentarisme. És veritat que la paraula sedentarisme és molt àmplia i té moltes variabilitats. El doctor Narcís Soler segurament ens podria acabar-ho de dir, però vull dir, clar, hi ha des del ple sedentari que realment ocupa durant tot el període d'un any el mateix lloc o, diguem-ne, un règim que l'hàbitat és sedentari, però el grup se'n va, diguem-ne, 3 mesos a fer un ramat en una zona, a la cacera en una altra zona. Per tant, aquests règims de seminomadisme, diguem-ne, de nomadisme total també, però vull dir, tot això que és difícil arqueològicament acabar-ho de contrastar. El que és indubtable és que en aquest horitzó, per tant, en gros entre el 12.000 i el 10.000 abans de la nostra era, i comencen a haver campaments que serien realment molt més estables, molt més sedentaris i que, per tant, ens indiquen no solament per l'agençament arquitectònic del campament o de l'hàbitat, sinó també una mica per l'explotació dels recursos que fan. És a dir, que si trobem que ells cacen gaseles joves, sabem que el període d'ocupació probablement sigui el moment que la gasela es reprodueix, perdó, que dona ja el naixement de la petita gasela. Si consumeixen pinyons, doncs sabem que és el moment, etc. És a dir, el creuament de les variables alimentàries pot ajudar a entendre el que seria la definició de l'estabilitat. Aquest període nosaltres el vam intentar buscar en un jaciment de la zona de Palmira, que es deia Umeltel. Aquesta va ser realment la primera intervenció. Aquí hi havia el malaguanyat Gabriel Alcalde, que ens va ajudar molt, d'alguna manera. Ell era un liticòleg, una persona que li agradava molt la indústria lítica i, per tant, va ser un dels que ens va poder determinar bé el que pateixis. Vam intentar, amb aquest jaciment, veuen vostès, això seria un tel, el que diem clàssicament un tel. El nom àrab és Umeltel, que seria la mare de tots els tels. De fet, és molt gran i, per tant, es mereixia aquest nom per part de la població local. I el que van fer és una estratègia clàssica, que és intentar, des de la part superior fins a la part inferior, intentar conèixer, diguem, el que podríem dir l'esquelet de les diferents ocupacions. I vam tenir sort perquè a la part inferior, veuen vostès aquí una mica l'excavació, a la part inferior, en aquesta zona més oberta, més àmplia, vam trobar una cabana, una petita cabana circular, d'alguna manera, la veuen vostès a l'esquerra de la imatge, una cabana circular que permetia, diguem-ne, que era la planta d'una petita cabana d'aquests caçadors-recol·lectors. Les espècies que tenen vostès al costat, doncs, eren uns caçadors d'ases i tenien, d'alguna manera, una indústria lítica, la tenen vostès a la part inferior de la imatge, molt de tipus allò que es coneix com a microlaminare, una mica indústria típica d'aquest moment. Va resultar que no era ben bé els últims, sinó just els anteriors, és el que es denomina la cultura cavariana. Però, diguem-ne, la caracterització, diguem-ne, de la seva instal·lació en zona propera a una aigua, en aquest cas era una font, un aflorament d'aigua, diguem-ne, natural, ens va semblar que era interessant. La zona, sens dubte, la zona per excel·lència on s'han trobat aquestes evidències de major estabilització, de major nomadisme, és la zona una mica més de Palestina, tota la zona el que seria pròpiament, perdó, Palestina i Israel, tot una mica el que seria la vall del Jordà, amb 2 o 3 jaciments, jo n'he posat 2 aquí vostès, que vegin una mica el que podríem dir aquestes últimes cabanes. Una d'elles és el Wadi Ahmed 27, que està a Jordània, que això ho han excavat uns australians, i a In Malaha e Inam, que ho ha excavat un equip francès i que alguns de l'equip de nostre, com el Ramon Buixó, hi van participar amb l'anàlisi de les evidències botàniques. Per tant, d'alguna manera, tenen una mica el que podríem denominar les característiques d'aquestes primeres cases cabanes. Veuen vostès aquesta planta circular, lleugerament excavada, amb una estructura de forats de pal que permet veure la caracterització... Espera, els ensenyo si veig bé. No, m'han dit que és aquest d'aquí dalt. Veuen vostès aquests forats de pala que permeten la restitució de la cabana amb aquests teixits, la paret lleugerament, diguem-ne, revestida de pedra en la part posterior de la casa, perdó, aquest és anterior, tiro enrere, la paret revestida de pedra o de canyissar a la part posterior, per tant, diguem-ne, hi ha una inversió de treball, però no deixa de ser que són petites cabanes d'uns 8-10 metres quadrats de superfície, petites cabanes, que probablement la unitat es distribuïa en diverses d'aquestes cabanes. Perdó, això seria endavant, això és endavant. M'agrada aquesta imatge, aquest no l'hem fet nosaltres, ho ha fet un equip francès de la Universitat de Lió, perquè il·lustra molt bé visualment el que seria una excavació també del 2010, 2009, 2010, per tant, just abans de la Guerra Civil, en què veuen vostès el que podríem denominar molt clarament una cabana d'aquest tipus, a la part superior esquerra de la imatge, com veuen com la paret està molt ben revestida i, per tant, té una datació al voltant de 10.500, 11.000, per tant, d'alguna manera així és. I tenen vostès a la imatge inferior dreta, el que seria, diguem-ne, la imatge del possible campament, és a dir, 3 o 4 petites cabanes que formen la instal·lació humana en aquesta zona. En aquests moments, i aquests campaments estan ocupats de petites hàbitats amb coves. Aquest és un conjunt de coves que està a la zona dels Agros, molt a prop del jaciment de Xanidar, i que des del 2018 intentem trobar aquests nivells dels últims caçadors-recol·lectors. Malauradament se'ns resisteixen, però si tot va bé, el mes de maig hi tornarem amb una altra, perquè n'hem fet dues d'aquestes. Veu vostès que hi ha 5 coves a la part. Les coves estan aquí, no sé si es veu, és un moment que els hi ensenyo. Aquestes serien les coves que estan aquí, aquí n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra, aquí n'hi ha una altra. És a dir, és un conjunt de 5 coves que hem trobat els nivells, diguem-ne, d'indústria lítica corresponent a el que seria aquest horitzó d'últims caçadors, però no hem pogut excavar-ho amb extensió perquè estan molt, molt remenades. Els kurdistans, els kurds, tenen un costum que és cada diumenge anar al camp a fer un pícnic amb famílies i companyia. I, esclar, a vegades els agrada, els encanta aquest lloc i, per tant, de moment portem 2 nivells de Coca-Cola i 2 nivells de llaunes de no sé què, però no acabem de trobar el que seria el nivell bo del que serien aquestes indústries lítiques. Però no se'ns resistirà massa, almenys persistirem amb l'interès de buscar-ho d'aquesta manera. Fem un salt, estem al voltant dels 10.000 i ens anem a un altre període, aproximadament d'uns 1.000 anys, fem períodes llargs, després en el llibre veuran més en detallet els anys, però aquest és un període d'uns 1.000, 1.200 anys, que en aquests també 20 últims anys està en flor, espectacular. Canvia tot, és el que abans ens denominava el prepoteri neoliticà, o uns nivells de neolític preceràmic de tipus A, més arcaic, i això es feia a través de Jericó. I, per tant, d'alguna manera, la característica era aquesta. Per què està en flor aquest període? És que, d'alguna manera, és en aquest període on es documenta per primera vegada la manipulació de cereals i de lleguminoses en forma encara salvatge, però clarament manipulables, que serà aquesta manipulació el que facilitarà la transformació en plantes domèstiques. Aquest és una mica clau. I per el que és ovella i cabra, essencialment, també tenim els primers signes, sobretot al final del període, que comencen a tenir un cert control genètic, diguem-ne, de les espècies. Per tant, econòmicament és un dels períodes més significatius. Però no és l'únic. Aquí és allà on hi ha realment el que podríem dir l'aparició del que podríem classificar d'edificis comunitaris. Qui no se'n recorda de la Torre de Jericó? La Torre de Jericó, diguem-ne clàssica, la tenen vostès a l'esquerra de la imatge, amb treballs publicats, diguem-ne, del Bar Josep del 2005, però revisats posteriorment, una torre monumental de 9 metres d'alta. Tenen vostès al mig, entre cometes, un jaciment a la zona d'Anatòlia, que és potser les imatges no donen tota la certesa, però és un petit temple, un petit espai comunitari, veu la banqueta que dona la volta a tot l'espai, i per tant hi dues esteles a la part central. Aquestes esteles, amb un altre jaciment de la zona d'Anatòlia, ha donat figuracions humanes d'aquest tipus. Per tant, hi ha el que podríem dir una transformació. La petita cabana es converteix ja ara, vaig una mica més ràpid, es converteix ara ja en el que podríem denominar un canvi a nivell, diguem-ne, d'arquitectura significativa. I va acompanyat del que tenen vostès aquí a la imatge, que seria aquest canvi simbòlic que permet, d'alguna manera, veure coses que fins llavors no s'havien vist. És a dir, la representació, sobretot d'animals, alguna representació humana molt esquemàtica, però sobretot d'animals, rapinyaires, serps, aus de pota llarga, que en dic jo, és a dir, cigonyes, grulles i companyia. És a dir, tota una sèrie de món que es troba en aquests edificis que classificàvem de comunitaris. Aquesta m'agrada molt, és una escena de cacera d'Unur, esgrafiada sobre una pedra trobada al jaciment de Tel Halula. És una petita joia, fixin vostès, la veuen, el petit home marcat esquemàticament, l'ur a la part superior i una petita grulla al costat, diguem-ne que és una escena de cacera. Per què té aquesta importància aquest període? Perquè amb les excavacions d'aquests últims 10-15 anys, no nostres, malauradament, però sí d'altres equips europeus o dels mateixos locals, han pogut constatar això que tenen en imatge, és a dir, uns edificis, diguem-ho així, comunitaris al centre, rodejats de petites cases. Aquí sí que podem classificar de cases. Per tant, d'alguna manera, l'evolució es marca molt clarament en què tenim l'edifici, el veuen vostès, de planta circular amb sitges a l'interior, rodejat de petites cases domèstiques. Aquest seria l'edifici col·lectiu, i aquestes serien les cases, diguem-ne, pròpiament ja, diguem-ne, de les unitats familiars. Per tant, l'evolució és grandiosa respecte al que havíem vist anteriorment. Amb què es marca aquesta evolució? Es marca, aquí tenen una mica, això és el jaciment de Cefalarmar, que està a prop del Vall de l'Eufrates, també el Vall de l'Eufrates, i que el va excavar un equip francès dirigit per la Daniel Storder. Tenen vostès diferents imatges del que seria aquest poblat. Aquest poblat permet veure també una cosa bastant important a nivell d'hàbitat, que és el pas de la cabana circular cap a la casa rectangular, i no solament rectangular, sinó ja en diverses habitacions, és a dir, pluricel·lular, que diem nosaltres, que permet, per tant, que les tasques de la unitat familiar, diguem-ne, ja es puguin diferenciar en un espai de cuina, un espai d'habitació. És, per tant, un període, diguem-ne, en aquest sentit, molt, molt dràstic. Segurament n'han sentit a parlar o han vist alguna imatge. Aquesta és la revolució d'aquests últims 10 anys. És un jaciment a Anatòlia que es diu Göbekli Tepe. És un jaciment excavat per uns equips alemanys durant 10 anys i que han trobat un santuari. Un santuari, aquest no seria a la vora del vall, sinó que l'han trobat a la zona alta. Fixin vostès el que troben, és a dir, realment unitats d'habitació, en aquest cas revestides de pedra a totes les parets, per dir-ho d'una manera, lleugerament semiexcavades, i en l'interior del qual es troben tota una sèrie d'esteles. Apareix un concepte nou, que és el monumentalisme. No el teníem fins ara, i ara de cop i volta apareix el monumentalisme. El monumental associat a el que seria la unitat global del campament. No es troba el monumental associat a la unitat familiar, sinó que es troba associat a la comunitat, d'alguna manera. Aquest és un jaciment excepcional, els turcs ho han reconegut, s'està fent visites, està obert al públic des de fa 2 anys o 3 anys, em sembla que l'han obert al públic, i per tant és una joia en aquests moments del que seria l'arqueologia a la zona. Així tenen vostès les plantes, no entrarem en detall, però que és una mica la complexitat. El que és interessant és que aquestes pilars o aquestes esteles que es troben incorporades en aquests edificis tenen, veuen vostès, una mica el que serien aquestes imatges, diguem-ne, aquests baixos relleu, diguem-ne, d'animals, de figures animals que acompanyen el que podríem dir-ne la figuració del monumentalisme. Aquí n'hi ha 2, veuen vostès clarament a la zona, diguem-ne, d'aquí, perdó, ja m'he equivocat, aquest d'aquí. Veuen vostès un bou, clarament, el veuen ben representat, un bòvid, d'alguna manera. Tenen vostès una mena de guilla, la veuen, la cua llarga i les potes, es veu bé? Sí, no? Es veu bé, la guilla. Tenen vostès també, hi ha aus d'aquestes grulles, probablement interpretades a la part inferior. En la imatge següent n'hi he posat més perquè és que m'encanten, ho sento molt. Fixin vostès aquest senglar, pràcticament és un... Pensin vostès que, no sé si se'n recorden, en Robert Brightwood és una persona que havia estat americà del Oriental Institute of Chicago. Ell va conèixer aquest jaciment, però quan va veure les primeres evidències en superfície, el va descartar com a prehistòric perquè ell no considerava que aquestes manifestacions poguessin tenir, diguem-ne, aquesta antiguitat. En tot cas, està ben constatat, hi ha carbó 14, per tant no hi ha discussió i per tant la riquesa monumental ha sigut enorme i per tant ha tingut una repercussió. Però, atenció, que no és l'únic, sinó que n'estan sortint cada any un o dos i, diguem-ne, és espectacular, és a dir, se'ns està reconvertint, fixi's bé, he ficat potser massa petita al mapa, però tenen vostès aquí la zona. Aquest és un article que ha fet el Golgodàs, que està encara en premsa, l'hem de publicar, però fixi's vostè la concentració de jaciments amb aquestes esteles, amb aquests pilars de tipus decoratiu que acompanyen. Poden ser més o menys figuratius, poden ser menys figuratius, però realment són espectaculars en aquest sentit. Per tant, diguem-ne, hàbitat domèstic que continua i que es consolida amb arquitectura, amb autobot i companyia, però aquest hàbitat comunitari. Entrem en l'etapa següent, que tornaria a tenir uns 1.000-1.500 anys, d'alguna manera, i que és, des de la nostra perspectiva, la casa ja com a clarament unitat familiar, però al mateix temps unitat productiva i, per tant, diguem-ne, clarament vinculada a el que seria l'estructura familiar, una estructura familiar àmplia. Aquí sí que són fotos de les nostres excavacions que vam fer durant gairebé uns 20 anys a la zona de Tell Halula i aquí la novetat, si veuen vostès, és una mica una arquitectura ja complexa, amb murs de tubot o de tova, per dir d'una manera, amb terra com a material de construcció, fogars, habitacions... Passo una mica ràpid perquè vegin una mica la característica, però ja és la casa, no? I per tant la casa i el poblat que s'està configurant a nivell global com a característica. Hem fet una reproducció en tres dimensions del que seria la casa, amb aquesta habitació principal central, que és l'habitació de la vida, però no és la vida de culinària, sinó que és més aviat la vida d'estar, de representació. La part més de feina culinària es faria sobretot en aquesta mena, diguem-ne, de porxo o de zona anterior on hi ha des de plataformes per secatge, fogars i companyia. L'habitació principal queda... Hi ha un forn, és veritat, i per tant és important, i llavors queden 2 o 3 habitacions a la part posterior que estan destinades sobretot a emmagatzament, a complementarietat una mica. Destaca sobretot que les portes són molt petites, però aquesta és una característica. Comencem a trobar els primers espais d'estabulació. Es veu una mica, els hi he posat expressament perquè fixin bé com es veu una mica el que podem dir els forats de pal de l'empalissada. Realment vagi bé l'empalissada que tenca una mica tot el que seria l'espai d'estabulació dels animals, que en aquests casos ja comencen a estar així. I aquesta és una foto que ens agrada molt als que vam estar treballant a Síria, perquè veuen vostès dintre d'un tubot el que seria el negatiu d'una espiga de blat. Bé, que és realment, per tant, lògicament, tot el que serien les tiges, tota la pallofa dels blats s'utilitza com a material per la construcció, barrejant-ho amb l'argila i, per tant, la palla d'aquestes característiques. Des del 1999 fins al 2008 vam treballar en un lloc proper a la ciutat de Şanlıurfa. Això és ben bé el Kurdistà turc, és ben bé el sud de Turquia, Şanlıurfa és una ciutat que el profeta Ibraïm, un dels descendents del profeta, un descendent d'Ibraïm hi va viure i, per tant, tenen uns temples molt venerats. Nosaltres vam tenir la sort, al fons tenen vostès l'Eufrates, el veuen, ben bé la línia al final, a la sobre tot de sis. Vam poder treballar juntament amb la Universitat d'Istanbul un projecte amb extensió que va anar molt bé perquè realment a sobre del Tell no hi havia res més i vam poder treure gairebé una dotzena de cases d'aquest mateix tipus que parlàvem fa un moment, d'aquestes cases rectangulars, amb petites variants, diguem-ne, de tipus de material de construcció, etc. Però, diguem-ne, representa bé el que seria una evolució. Aquí tenen vostès una imatge, diguem-ne, del que es va fer durant molts anys a Çarçai Tepe, juntament amb aquestes col·legues de Turquia que vam estar treballant i que hem publicat alguns articles, però encara ens queda feina per publicar el que seria pròpiament la monografia, d'alguna manera. Era interessant, d'alguna manera, acabar el cicle, això és, diguem-ne, estem al voltant dels 7.000, i queda un període que és dels 7.000 fins als 5.500, en què les poblacions segueixen sent sedentàries i trobem una mica el mateix poblat, però comencen a aparèixer nous tipus de poblat, bé amb cases de tipus circular i bé amb campaments nòmades. Aquests campaments nòmades no s'atribueixen a caçadors-recol·lectors, sinó a pastors. És a dir, comencem a trobar, i això els agradarà jo crec a tots, comencem a trobar la dualitat de sedentaris, Caín, no, Abel i Caín, el pastor i l'agricultor, amb uns espais diferents i, per tant, sense excloure, de moment no s'han trobat, que hi puguin haver enfrontaments, diguem-ne, entre aquests dos mons que conviuen geogràficament en el mateix espai. Els hi passo algunes imatges perquè també hem treballat en aquesta zona més del Kurdistà i sirià. Aquesta és una excavació que va portar el nostre col·lega, el Walter Cruells i l'Anna Bach, a Shagarbazar, on a la base del jaciment s'hi trobaven aquestes, ja veuen vostès ara que hem canviat una mica, torna a aparèixer la planta circular, torna a aparèixer aquestes cabanes de tipus, diguem-ne, més aviat circular, amb un fogar central, més o menys amb cubeta, però la paret es veu clarament i, per tant, una mica la caracterització d'un nou espai. Quina és la novetat tecnològica més important? La que tenen vostès aquí, l'aparició de la ceràmica. Per primera vegada, i mira que portem gairebé 2.000 anys ja cultivant i tenint ovelles i bevent llet, d'alguna manera, però per primera vegada tenim la ceràmica, que sempre s'associa com un element tecnològic vinculat directament a el que serien les poblacions, les primeres poblacions camperoles. Doncs apareix en aquest moment. I un dels treballs que hem pogut fer, també, això també és nostre, diguem-ne, del nostre equip, és la constatació, gràcies al que sigui l'estudi de les pastes ceràmiques, que aquestes vaixelles, des del primer moment, no solament serveixen per emmagatzemar, sinó que serveixen realment per coure. I per què? Perquè inclouen, veuen vostès a la imatge dreta inferior, inclouen petites partícules de calcita amb les argiles de la ceràmica que permet tenir una major resistència a l'acció calorífica dels focs. I, per tant, d'alguna manera així. Adrià Breu en aquests moments analitza els residus, el que seria el que queda, les partícules a dintre de la vaixella, i ha donat, malauradament, no peix, sinó sobretot vegetal i carn. Seria una mica el clàssic en aquests moments. Buscàvem el peix, perquè ens semblava que tenir tantes rius al voltant havia de servir per tenir algun tipus de pes de l'alimentació, diguem-ne, de tipus peix i companyia, però no ha sortit. L'evolució ceràmica és molt ràpida i pràcticament passem del que seria, diguem-ne, unes produccions de tipus molt senzilles, aquestes produccions que veien amb la imatge anterior, a unes produccions amb 600 anys, 700 anys. Aquí hi va haver la tesi del Josep Miquel Faura, que ho va poder evidenciar el que seria tot el procés tecnològic per aparèixer ja produccions de més alta qualitat que ja tenen una decoració, un acabat fi, unes decoracions pintades, la clàssica vaixella dels diumenges que fem nosaltres, del que és la vaixella del dia quotidià que la tens allà, que se't va petant i la vas reutilitzant fins que l'has de llançar. Però aquesta idea de la dinseria. La proporció de vaixella de diumenge l'establim entre un 20 i un 30% d'alguna manera, i llavors, diguem-ne, la resta seria el cooking pot, les olles per coure els aliments clàssics d'alguna manera. És una mica l'anàlisi de la ceràmica, molt vinculat a el que seria aquesta evolució tecnològica i també, per tant, a l'alimentació. Serien els dos elements que ens van caracteritzant un així. En aquests moments, d'aquest horitzó de primers pastors i, per tant, de primera caracterització, estem treballant allà, això sí que seria la zona del Kurdistà irakià, això el dirigeix l'Anna Bach de l'equip, diguem-ne, aquestes cases no són rodones completament, sinó una mica rectangulars, però veuen vostès una mica ja aquesta caracterització d'espais així. Aquesta és l'última novetat que els volia ensenyar, la vaig poder recuperar fa 15 dies. A la foto de la seva esquerra seria una cosa normal, és el Museu de Damasc, és una musealització d'un jaciment d'aquests pastors de zona d'estepa desèrtica, que tenen un ramat d'ovelles, cabres, etc., i tallen molt bé els sílex. Per tant, això seria un recordatori d'una cosa que des de l'any 90 està ben establerta, en què a partir, diguem-ne, del voltant dels 6.600 comença a haver-hi aquesta divisió entre agricultors i pastors. La novetat és el de la dreta, ara en diuen esteles del desert. Això va començar a sortir amb les aviacions americanes, aquests vols de control aeri que fan els avions americans, i van començar a veure aquest tipus de figuracions que tenen vostès a la imatge. I, els 40, 50, 6 esteles del desert, què seran, què no seran, etc. I llavors es va començar a investigar. Nosaltres en vam fer un a la zona de Palmira, però ara nosaltres hem abandonat aquesta línia, però sí que els equips van treballant i es consideren que són trampes per la cacera de gaseles, trampes de cacera col·lectiva de gaseles. És a dir, el ramat de la gasela està empengut cap a la zona, gràcies a les pendents. Veuen potser el que es veu millor, espera un moment, em sembla que serà aquest d'aquí, que és el que es veu millor. Veuen vostès les dues cues de l'estel, com es veuen bé? Allà seria la zona on s'encaminen les gaseles fins que arriben amb el cercle tancat, on a les puntes de cada angle hi ha uns amagatalls on es ficarien els arquers per la cacera de la gasela. Llavors, s'ha constatat, nosaltres en vam constatar un i vam trobar en aquests punts dels caçadors, les guaites de caçador, hi trobàvem puntes de sageta, clarament, i per tant així. El problema està en la cronologia d'aquests períodes, perquè lògicament no hi ha hagut sedimentació i per tant són estructures aèries que és molt difícil de posar-hi una datació. Però els hi passo diapositives perquè és una novetat que em van demanar que no sortís. Aquesta és una excavació que s'ha fet aquest estiu passat a la zona del sud de Jordània i que és, diguem-ne, no és una estela del desert, no és un desertit, sinó que és un petit poblat, una petita casa, però està vinculada pròpiament amb aquests deserts i l'han pogut datar, per tant són uns 6.000 abans de la nostra era, però el més sorprenent és el caràcter simbòlic de la mateixa. Fixin vostès la cara, és espectacular, la veuen, una mica la cara, molt esquemàtica, lògicament, però es veu bé la cara, però el que m'agrada més a mi, si em permeten l'expressió, és aquest. El veuen? El nas, les ulls i companyia. Realment és una figuració molt senzilla, si volen. De moment no s'ha publicat res més que aquesta foto, per tant, no els hi puc ensenyar res més que això, però vull dir, és tot una mena de conjunt, en forma també una mica d'estela. És un equip francès juntament amb Jordània, és a dir, aquesta idea de la cooperació entre diverses universitats que ho ha trobat, però el que encara també és com a sorprenent i no s'acaba d'entendre és tot això. Això són fòssils marins acumulats en un dels racons d'aquesta casa, que si el veuen bé em sembla que els fòssils... Perdó, m'he liat ara. No, això va enrere, tiro enrere, que és aquest, sí. La ubicació dels fòssils marins seria aquest racó. Aquí tenim l'estela, Tenen vostès aquest racó d'aquí on hi haurien tots els fòssils marins, que són aquest detall que hi ha aquí. Clar, estem a 400 quilòmetres del mar, però és veritat que són fòssils i que, per tant, geològicament podrien ser recollits en aquest moment, però no deixa de tenir un caràcter simbòlic. Per tant, el món aquest de la reconquesta del desert és molt interessant i és una línia que, donades les dificultats geopolítiques que hi ha ara a Turquia, Síria i companyia, la gent, els equips internacionals i els locals s'han desplaçat molt cap a Aràbia, i a més paguen bé, Aràbia, tots aquests països del Golf que saben vostès que tenen una economia molt sanejada per altres temes i que esperem que també benefici els arqueòlegs. Bé, avancem una cosa perquè és... I acabo, aviat acabo, no permetin que rem 10 minuts, 5 minuts acabo. La idea una mica que és molt important en aquests moments, que és la casa, com els he mostrat amb l'evolució global, és una casa per viure, però també és una casa per morir. La casa guarda en totes aquestes etapes que hem vist la qualitat de que les persones que viuen a la casa són enterrades sota els paviments, sota els sòls de les cases. I això és una constatació des del moment pràcticament dels últims caçadors-recol·lectors al llarg de tota aquesta evolució dels primers pagesos. Els ensenyo algunes imatges una mica ràpides. Aquest és un jaciment de la zona d'Anatòlia, Turquia, per dir-ho d'una manera, cap al llac Van, cap a la zona del Tigris, la capçalera del Tigris, es diu Çarçai Tepe. Veuen vostès les cases, que són aquestes circulars, que ara ja les coneixem, les cases circulars, però fixin vostès els detalls del que serien els enterraments, n'hi ha un altre, és a dir, tots els enterraments sempre una mica sota la casa. Entre ells, un enterrament molt ric. El veuen vostès, probablement tenia una mortalla que protegia tot el cos i tenia cosit a la mortalla tot un conjunt de braçalets i collarets, que és la imatge que tenen vostès aquí. Tot això seria, entre cometes, el que podríem dir-ne l'aixovar, però està completat per elements amb os, amb figuracions de cèrvids, de motius geomètrics, etcètera. Nosaltres, en les excavacions que vam fer al nord de Síria, en vam trobar també, i la seva tipologia és molt similar al que acabem de veure. Veuen vostès a la imatge de l'esquerra la casa, mig tallada per l'erosió, i a la part inferior de la casa, aquestes menes de cercles no són res més que tapes de fosa a l'interior de les quals hi trobem l'individu. És a dir, els individus eren enterrats amb una petita fosa a l'interior de les cases, amb una posició completament replegada. A vegades el buit de la fosa feia que l'individu es replegués sobre ell mateix, etc. En aquests individus sempre hi ha objectes d'ornament personal, sobretot collarets, braçalets, de matèries que no són locals, sinó que provenen de zones llunyanes i que, per tant, indiquen la relació d'aquests primers grups de pagesos amb unes xarxes d'intercanvi. Aquesta és una foto que personalment ens agrada molt, que és una de les joies que vam trobar en aquest jaciment de Síria. I també aquesta mena de penjoll a la part inferior dreta amb coure natiu i un braçalet també amb coure natiu. Pensin vostès que els tenim datats a 7.800, 7.700, al moment que estem encara a 3.000 anys de la primera metal·lúrgia. Per tant, d'alguna manera ja exploten aquest coure natiu just per martelleig i el doblat una mica d'una tecnologia molt bàsica que permet la caracterització. El teixit el tenim ben documentat i a la dreta tenen una mica aquesta morfologia d'enterrament que els estàvem comentant, de que l'espai de vida és també aquest espai de mort. Per tant, la idea una mica nostra és que tot aquest món de la revolució, diguem-ho així, agrícola, aquesta transformació de l'hàbitat, que mostra bé la transformació de les societats camperoles, és el sòcol de les transformacions urbanes que veurem posteriorment. I això és una mica, els ensenyo ara dues imatges i ja tanquem la xerrada, dues imatges de la zona del Kurdistà irakià a la zona del que podríem denominar la Mesopotàmia del Nord. Aquest és un jaciment que treballem ara. Aquestes són fotos de les campanyes del 21 i del 22. És de Girlaskir, el jaciment es diu així, i són grans cases, veuen vostès la morfologia de les construccions, són grans cases, parets, etc. Però al seu interior mantenim la idea que a l'interior, sota el sòl de les cases, segueixen apareixent els enterraments, diguem-ne, de les poblacions que hi vivien. I entre elles hem trobat aquesta jove, és una senyora jove, que és interessant perquè a la pelvis hi té dos elements que veuen vostès a la imatge, una petita perla negra, la veuen en petites incursions, perdó, els ensenyo perquè potser no es veu prou bé, la petita perla negra, la veuen vostès, sí? Negra, bé, jo en dic negra de pedra fosca, amb petites incursions blancs, però molt més interessant, el veuen? Un segell cilindre, els clàssics segells cilindre, que indiquen són petits segells que la persona portava per tal de marcar, que és per rodament del cilindre, feia un marcatge en la matèria, sobretot argiles, que tancaven els paquets que circulaven. Per tant, hi havia, entre cometes, una identificació del producte que començava a circular pels productes. I molt interessant en aquest cas nostre és que és la població femenina, en aquest cas, la que tenia el segell que marcava les propietats, diguem-ne, que es podien sortir de la casa. Aquests són els dos segells del 2021. El 2022 n'hem trobat dos més, que també estan associats a població femenina. Perdó, els motius... No m'equivoco. No es veu gaire, però els motius sí que els veuen vostès. No són, de moment, motius figuratius, esperem trobar-ne amb motius figuratius, però de moment són motius geomètrics molt senzills. Per tant, una mica ens marca ja aquesta evolució cap a la societat ben complexa, on les mercaderies ja són indicades. Res més, acabo aquí. És una bonica foto per il·lustrar el que seria la continuïtat dels treballs d'Orient, sempre en cooperació i sempre amb la imbricació de les societats locals, esperant una mica també que les seves societats urbanes puguin millorar les condicions de vida i se'ls acabi la geopolítica complexa que tenen. Res més.